L'objectiu principal d'aquestes formacions és sensibilitzar aquests joves, fer-los conèixer el conflicte del poble saharaui. Comencem fent unes formacions generals als 4 centres amb els que treballem per tot el grup de classe, per tots els grups de classe, amb la qual participen a les formacions més de 150 joves cada any. I després és quan es fa la selecció, fem les formacions específiques pels joves que ja participen directament al projecte i faran el viatge posterior. La idea és aprofundir amb el conflicte, que el coneguin bé, i posterior al viatge a terreny el que esperem trobar és un retorn a la ciutat de Lleida. Durant el viatge a terreny, els joves que participen, a part d'estar amb les famílies i passar el màxim de temps possible, faran pràctiques en diferents centres de treball, com el Casal de la Dona, el Centre per a Infants Cecs i Sords o el Centre per a Infants amb Discapacitat, el Bubisher, que és una biblioteca estil casal on els infants van després de classe a fer entre repàs escolar i jocs, i visites a diferents organitzacions dels campaments que resulten importants. ONGs que treballen per recuperar la memòria de persones desaparegudes o empresonades, víctimes de mines, museus, tot el sistema organitzatiu dels campaments. L'impacte que nosaltres esperem és visibilitzar el conflicte, visibilitzar la causa. És un conflicte que mediàticament sempre ha estat tapat, sempre ha estat invisibilitzat. Aleshores, com he dit abans, el que esperem és que aquests joves, quan ho visquin a terreny directament i tornin a la ciutat, facin actes de sensibilització per visibilitzar el conflicte. Creiem que és important que els estudiants, abans de viatjar als campaments de persones refugiades saharauis, entenguin quin és el tipus de cultura que es professa, el respecte cap a les persones grans, els temes religiosos, els temes d'alimentació i després el ritme, perquè s'hauran d'adaptar tant a les famílies com als centres de treball on anem per poder, tot i destacar, no resultar un impediment per a la vida normal i habitual. A veure, a través de les formacions els intentem preparar tant emocionalment com a nivell cultural. A nivell cultural és més fàcil perquè la cultura i els costums són els que són. A nivell emocional és molt difícil perquè del que tu els expliques al que es troben allí i com ho viu cada persona i com es viu a nivell de grup, hi ha un abisme. Llavors allí continuem treballant, fent dinàmiques diàries, sobretot a nivell emocional. Allí és més a nivell emocional. En realitat jo vaig començar sent una participant d'aquest projecte l'any 2018, també vaig rebre les formacions generals, em va començar a cridar l'atenció, a més coneixia algunes persones que ja havien anat abans, i després de viatjar, a part de que l'experiència va ser molt impactant per a mi, vaig començar a involucrar-me amb l'associació, primerament en els actes de sensibilització que es feien i a poc he anat adquirint més responsabilitats. Participo del projecte aquest any com a referent, participo d'altres projectes, intento coordinar i participar en tot. Personalment m'ha millorat la vida, m'ha millorat la capacitat crítica i també m'ha donat un sentit, canviat el rumb dels meus estudis i menys. Aquesta seria la meva anècdota personal. Que s'impliquin i es moguin per la causa i amb l'associació. I a part amb l'associació i per aquesta causa, que s'ha d'aprendre a discernir i a tindre un esperit crític per poder créixer i per poder millorar. La cooperació internacional sempre els ha portat ajut humanitari. Els facilita l'aigua, la cartilla de racionament, que cada cop és més petita, fa que la vida als campaments tingui una mica més de recursos. A nivell de drets humans, diria que es continuen vulnerant tots i que la cooperació internacional ho ha fet o ha pogut fer molt poca cosa. Hi hauria molt a millorar, moltíssim. Penso que també juga un paper molt important i és que si la cooperació internacional permet que les persones viatgin i coneguin els campaments, encara que potser no és el lloc idíl·lic, fiqui el poble saharaui al mapa, els fa existir. Si no es viatgés des de fora fins allà, probablement el poble saharaui estaria més oblidat encara del que està.